Estem a Sabadell, al barri de la Creu Alta, després de 107 anys, des de l'any 1904, en què se'ns va arrabassar aquest territori als de Sant Pere de Terrassa, avui hem vingut a plantar la nostra creu. La creu gran la plantarem aquí, a aquest barri, i per tant, a partir d'avui, aquest territori s'anexa al territori de Terrassa, després de la usurpació que ens va fer el cacic Alfons Sala. Aquí tenim la creu plantada. Moment històric com els que més. És nostre, és de Terrassa.